ja hi som en aquest ball. I algú ha supeditat els continguts del peregrin al que és la resposta de mercat, però no al que seria el lliure joc del que és buscar la veritat. Qualsevol de les veritats que superposen, la veritat judicial, la veritat que veiem, etc. El primer que dic als alumnes és quan vagin a una guerra, no pensin que una banda hi ha els bons i a l'altre els dolents, sinó que el món es divideix en dominadors i dominats, en explotadors i explotats i cadaveres negres. N'hi ha a tot arreu, i que això ens ajuda a sortir una mica del messianisme, del periodisme salvacionista que creu que té la raó moral de portar-nos cada dia pel bon camí. Els periodistes que creuen això, encara que siguin més rojos que el Che i que Fidel Castro junts, doncs fan el mateix que George Bush, investir-se de la raó moral i creure's les forces del bé. M'agradaria que... Us ho veieu, s'ha d'acabar, no? Sí? Ens hem quedat... El guió queda pràcticament... Però això és el bonic del periodisme, que les coses que un fa i que es treballa, doncs almenys quedin, però que sobretot el que quedi és el que es parla obrint-se en canal, el que no s'ha de pensar, el que és doncs un substrat après i petit, perquè un ve aquí amb també les seves misèries. Us deixaria finalment un petit catàleg de la subversió quotidiana que patim cada dia. Imagineu-vos que cada dia mirem un guinyol on els papers de bons i dolents ja està repartit, on el joc és a veure que la diu més gruixuda, amb un llenguatge de Far West. Moltes tertúlies, molts programes de confrontació política són així, moltes entrevistes tenen aquest component de judici sumaríssim, de buscadors de vegades, no hi ha les clavegueres, sinó en aquell més enllà de l'aparença que ens fa entrar en les misèries de les persones. Quantes vegades en aquest món de fiscals i de sermonejadors en què ja no es critica, es despotrica, ja no es denuncia, no és insinua, ja no es raona, es pontifica, es pontifica. En aquest temps de sermonejadors, de predicadors, d'oferta d'innoble, de baixeses i de mitges veritats i mentides, els que són rigorosos o els que pretenen ser-ho de vegades passen per covards. Quina gent es podrien fer per llegir una pàgina o per escoltar un informatiu cada dia? Penseu quantes vegades ens donen com a ofici el que només és negoci. Quantes vegades ens donen com a imaginació el que només és extravagància. Quantes vegades ens donen com natural allò que només és habitual. Hi ha polítics que diuen, ah, és que si això segueix es desnaturalitzarà Catalunya. Es desnaturalitzarà o serà menys habitual. Potser hi haurà més mesquites i al costat o a la vora dels campanars. És natural que Catalunya sigui de determinada manera o senzillament habitual. Hem de mirar, escoltar i llegir els mitjans, no com fossin actes judicials, perquè som fruits de la imperfecció i de la pell humana, i aquest és l'altre problema. Però a l'hora de buscar les contradiccions i els defectes, moltes vegades ens donen com si fos important el que només és interessant. Les notícies d'una portada d'un diari avui dia neixen mortes. Les de l'online segurament se les han menjat i potser ja són més interessants i contextualitzen millor les que nosaltres llegim en paper. Però eren les notícies que tenia el diari en el moment de tancar. Si diem això, obrim tants interrogants que la gent ens engegarà a dir-ho. Cada portada d'un diari li diu, aquestes eren les notícies que teníem. A l'hora que el redactor en cap s'ha tret la corretja i ha amenaçat que si no es tancava els enviava galeres. Eren 3:15. Doncs no eren les notícies importants i potser ni tan sols interessants. Eren les que es tenien. I eren una part de les que es tenien, perquè de la mateixa manera que la tele és una visió òptica de la realitat, no veiem tot un camp de futbol, ni veiem el que passa i contextualitza una imatge d'un polític parlant, doncs en un diari també hi ha aquesta mancància i la ràdio. Quantes vegades ens donen com a vistositat el que només és frivolitat? Quantes vegades ens donen com a assèpsia? Ai, mira, aquest locutor, aquest periodista és bo perquè fa la informació seca. És que potser no en sap més.
de vegades ens donen com a essència el que és desconeixement. I aquí en podríem dir moltes, i molt doloroses, però costarien riure. De les pífies amb rerefons culturals que fem cada dia. La manca, la frustració. Quantes vegades se'ns dona com a promoció el que només és manipulació? Quantes vegades se'ns dona com a passió el que només és fanatisme? I atenció als fanatismes que creen organismes públics a través del futbol, en què hi ha uns dolents que van de blanc i uns altres que són bons que van de determinats colors. Si no es pot contextualitzar per la força bruta la imatge que Catalunya és més que un club, l'assimilació, per exemple, d'un club com a motor de Catalunya, i segons es pot deduir de simplificacions i reduccionismes com a únic motor de Catalunya o com a motor principal per posar Catalunya al món, ens porta en un univers complicat. Perquè ara ens en deia trampa. Perquè és un silogisme. Més, quantes vegades es dona com a espontaneïtat el que només és morbositat? Doncs això ens passa sobretot a la televisió, que és el mitjà que està més sotmès als valors de mercat perquè és la transcripció de l'espectacle. Aquest petit espectacle domèstic abans podien ser aquells altars o aquella mena d'altars que es passaven els dies o dilluns de festa major i que també s'adorava com s'adora la televisió. Finalment, m'agradaria que ens quedés que la idea de que no podré llegir per manca de temps, cosa que segurament agrairà, que ni els lobbies que volen influir en tot això, que estan blindats en aquests grans portatius multimèdia, ni la pressió institucional dels governs que ens conviden a pessebres i ho logren, perquè cada vegada els periodistes són més tendres i més febles i no ens costa gens anar a sopar o a dinar amb un conseller o amb un ministre, i ens costa dir que no. Ens costa dir que no a un ministre o un conseller perquè s'està bé a la vora del poder, perquè saps coses i perquè aquelles coses acabes fent-les servir per condicionar altres actituds. Això és feina del periodisme. O s'ha de limitar a obtenir el que és realment el que correspon a la modèstia del seu lloc de treball, sense que us digui que no puguis anar menjar les gambes amb un conseller. Sobretot si al moment de pagar queden clares les coses. Ni la pressió dels lobbies, ni aquesta pretesa pluralitat dels mitjans, que en realitat és una pluralitat bancària, ni, evidentment, la pròpia claudicació del periodista. Cada vegada hi ha més periodistes aquests que diuen tots són establishment, l'ètica és una cosa elàstica, que paga mana, perquè ens hem de complicar. A més, la meva empresa ja el diu que es deu a l'Església. Bé, això no exclou. Quan un mitjà de comunicació diu les raons polítiques o morals a les que es deu, no exclou tampoc que sigui objecte d'un rigorós anàlisi de veracitat i d'honestedat de les coses que publica. En la política, el periodista cada vegada hi té menys a pelar, i no tant perquè ella mediocritat que dèiem també, sinó perquè és el camp on aquests presumptament mediocres ens discuteixen més la veritat. En cap camp del periodisme la font vol ser tan ama i senyora del que ens diu. En cap camp la font vol condicionar-nos tant com en aquest. En cap font, en cap camp del periodisme se'ns discuteix tant el que nosaltres podem haver elaborat. Som merament altaveus subsidiaris dels partits, som col·laboradors amb criteri propi, no ho sé, potser ja teniu prou elements per poder tenir algun tipus de resposta o de reacció a les coses que hi ha mirant que poguessin fermentar. Gràcies per escoltar-me.